Bona tarda. Doncs sí, la veritat és que ara mateix només tenim paraules d'agraïments cap a jugadors i staff per la feina que estan fent i perquè al final buscàvem aquella victòria a casa que potser et dèiem altres setmanes que no els estàvem donant als nostres aficionats aquella alegria que volíem, i avui crec que contra un superrival és, no sé si el millor equip de la categoria, però pràcticament amb general diferencial que podria jugar a primera divisió segur, doncs fer-li 6 gols i amb aquesta contundència i aquest joc que hem fet, tot i que és veritat que els primers 20-25 minuts ens ha costat una miqueta ajustar la pressió i el que havíem treballat no ha sortit i hem hagut de tornar al que fem habitualment, i a partir d'aquí doncs ho hem ajustat i amb el resultat s'ha vist que ha estat una bona elecció i que al final doncs estem contentíssims, estem molt satisfets i ens dona molta moral i molta fam, molta energia aquest resultat contra aquest equipàs per seguir endavant i aquests 8 partits que queden doncs encarar-los amb la màxima il·lusió possible, perquè volem ser ambiciosos, volem aconseguir primer el nostre objectiu i a partir d'aquí doncs mirar dalt, que és el que necessitem i el que volem. Felicitats, Carles. Gràcies. Aquesta temporada, per exemple, vam trencar aquesta ratxa que no havíem aconseguit mai de 3 victòries, d'aconseguir fer 3 victòries consecutives. Avui hem fet una diferència de 4 gols, igualant un 4-0 al Lugo la primera temporada de Saràbia, i mai havia fet l'Andorra 6 gols a la segona divisió. Què et diu d'aquest equip, més enllà de la proposta del Racing que no s'ha ficat enrere, sinó més enllà del que juga al Racing? Què et diu d'aquest equip que a més s'ha aixecat en una temporada que va haver-hi canvi d'entrenador? Doncs em diu que el grup que tenim, tant de jugadors com d'estaf, és molt ambiciós, que no es conforma mai amb res i que tots aquells límits que nosaltres potser a vegades ens posem, doncs hem de ser valents, seguir amb aquesta idea que tenim de model on a vegades no totes les coses surten com volem, però al final hem fet, i ara es veu amb els resultats, que aquest exercici de perseverança, de resiliència i de totes aquestes coses que potser queden molt bé en quant a paraules, doncs hem demostrat que si quan les coses potser no anaven tan bé i vam seguir aquesta línia també, perquè al final així el club ens dona aquest suport i així doncs és molt més senzill, doncs ens dona aquesta alegria per veure que les coses al final, quan les lluites, quan les treballes i quan no deixes d'empentar, doncs acaben sortint bé. I això és el que volem. Al final volem veure l'Andorra a segona divisió una altra vegada, volem assentar bases per als següents anys per intentar doncs, ser el màxim ambiciosos possible i cada vegada a poc doncs, anar veient com l'Andorra va creixent com a projecte i com a club i evidentment doncs, com a país, i seguirem perquè de moment no és que no haguem fet res encara, però hem sumat 3 punts més i la setmana que ve tenim un altre partit on hem de sumar de 3, perquè al final també el Cádiz és un equip que està a la part baixa i que si aconseguim guanyar-li el gol a Veraix, doncs al final seran 4 punts, però seguir, continuar, disfrutar també i gaudir molt sobretot d'aquesta victòria que ha estat una passada, i descansar, perquè aquesta setmana de 3 partits doncs, ens ha deixat ara els jugadors bastant cansats i necessitem una miqueta d'aire per encarar el partit del Cádiz com hem de fer-ho. Bona tarda, Carles. Felicitats, Joel Romero de Ràdio Nacional. T'ho demanaré directament. No sé si hem descobert un davanter centre en Josep Sardà, perquè l'hem vist en una posició i la veritat amb uns moviments que són una miqueta típics, no? Ja sabem la seva faceta de trencar partits. Avui ho ha fet des d'un rol diferent. No sé si és una de les més innovacions que hi ha, no? Avui també hem vist molta mobilitat per dins. I l'altre nom propi que et vull destacar és el Marc Domènech, no? Que avui ha agafat les regnes del partit des del mig del camp, en una posició que tampoc era fàcil, no? Perquè moltes vegades no l'han acompanyat gaire, a excepció de la segona meitat que ha sortit l'Efe. Totalment. Al final, en primer lloc, amb el Josep, hem vist els que el coneixem i els que hem jugat contra ell tant a tercera ref com a segona ref, quan recordo quan jugava a l'Olot i era un magnífic jugador
que allà encara feia gols, seguia fent gols, tant al juvenil del Barça com quan ha crescut ja el futbol amateur, semiprofessional, fins ara arriba aquí a la professionalitat. Sempre ha tingut aquest gol i a vegades nosaltres també l'hem posat molt escurat a banda esquerra perquè ens donés aquesta amplitud i amb aquest 1 contra 1 que té i aquesta habilitat doncs era capaç de superar rivals. Però al final també en els entrenaments hem vist que jugant amb un rol una miqueta de nou on pots sortir de la zona, té aquesta qualitat tècnica i aquesta, repeteixo, habilitat per eliminar rivals i per quan rep d'esquena ell també és capaç de girar-se i a partir d'aquí intentar córrer contra l'última línia. Doncs això també ho fa molt bé i doncs aquesta faceta golejadora no és nova per ell, però sí que, evidentment, quan l'hem volgut posar en aquesta posició, doncs potser no és que no esperéssim aquest rendiment, però evidentment doncs, que veu gol amb facilitat i això és una mostra d'aquesta confiança, aquesta continuïtat que hem tingut amb ell i que ja venia, també és una mostra per ell d'aquesta capacitat que ha tingut als moments on no ha jugat tant per seguir i recordo ara, no recordo en quin partit va ser, però que va sortir a la mitja part i va canviar la dinàmica del partit i això doncs, ens va portar a donar-li l'oportunitat com a titular i ell mateix doncs, està guanyant tots els resultats que està tenint i a tots els minuts. I el fet del Marc, doncs nosaltres havíem d'anar amb compte amb aquesta posició perquè la baixa del Sergio doncs, era important per nosaltres. Ja havia jugat en algun moment de la temporada en aquesta posició, però és que ha agafat el timó de l'equip, s'ha col·locat com a 6 i d'aquí ara mateix és molt difícil treure'l perquè està fent uns partits increïbles, és capaç de dominar tot el joc i fer-nos dominar el partit a tot l'equip. Controla el tempo, té un centre de gravetat molt baix, és capaç de cobrir la pilota molt bé i té aquesta visió de joc i aquest treball per tenir aquest recorregut també que ajudi a la resta en aquesta faceta potser també més defensiva. Així que són 2 exemples per l'equip perquè no van començar potser amb molts minuts però que ara qualsevol els treu de l'11 titular i donar-los enhorabona perquè són un gran reflex d'exemple per tot l'equip. Carles, Marta, si creus que se us farà curta la Lliga, no? Perquè fa la sensació que esteu en el millor moment i que potser ens quedarem, no? Al quedar només 8 partits, potser ens acabem quedant a poc. I després volia demanar-te per l'Auti, no sé si ha sigut tema físic el canvi, perquè just abans l'havien citat alguna cosa, no sé si ens pots explicar. Hem arribat al millor moment, al final de la temporada, en el nostre millor moment, això és obvi, és possible que se'ns quedi una miqueta curta però veníem de molts partits de no guanyar i de perdre, sobretot aquí a casa, molts punts que evidentment doncs, ens passa factura a nivell de puntuació per si volem cotes més altes, però és que sobretot hem d'acabar el millor possible la temporada perquè, tot i que després has d'anar de vacances i ve el període d'estiu, moltes vegades els equips comencen com acaben. Així que si no ens dona per aquesta temporada o se'ns queda curta com tu dius, doncs intentar allargar-ho el màxim possible perquè sempre que els resultats són bons, sempre que acabes molt bé la temporada, doncs també atraus tant a jugadors com a equips per deixar com a l'exemple, o sigui, per tenir com l'Andorra com un exemple per tothom. Així que tot el que ens desviï d'això, doncs a la llarga ens perjudicarà. Així que hem de seguir així i com sempre dic, doncs posar l'Andorra on creiem que mereix. I la segona, l'Auti. El Lauti, de moment, no sé res, no he pogut parlar amb ell. Té pinta que ha notat una sobrecàrrega una miqueta a l'isquio, crec que ha estat a l'esquerra. Ell deia que podia, al final de la primera part, que podia seguir i per això ha fet el gol. Però en aquestes situacions, doncs, després de tots els partits que venia jugant, el vam treure l'altre dia, els últims minuts, perquè ja estava molt cansat. No volíem arriscar molt més amb ell perquè al final, perquè no es fes, si tenia o si té alguna lesió, que no es faci més gran, perquè és un jugador molt important per nosaltres, així que esperarem a veure les proves mèdiques, que passin 24-48 hores per fer-li. Esperem que aquest dia no en surt, que no quedi res, però al final amb aquesta setmana que hem tingut d'un esforç tan gran de tothom, doncs aquí li ha passat una miqueta de factura i l'hem hagut de canviar abans d'hora.
en un dia de felicitat per a tots els seguidors tricolors com a tècnic i veu cantant aquí a la roda de premsa. Voldria preguntar-te què és el que més t'ha agradat de l'equip, perquè ja hem comentat que fregar la perfecció avui, independentment també del que has dit, de que té aquesta fam tots els jugadors de que si podien fer el 7è, el farien, i el 8è també, i d'una setmana que venim d'un desgast físic important. Què és el que més t'ha agradat a part d'això? El que crec que és més destacable de tot l'equip i més important és aquesta capacitat de reacció que té davant les adversitats, que potser en alguns moments de la temporada, cada vegada que ens feien gol o que nosaltres el fèiem, doncs canviàvem la nostra manera de jugar i no estàvem, no dic preparats per rebre impactes, però sí que ens costava una miqueta tornar, o sigui, si ens havia donat per generar X ocasions, doncs per què fer un gol o encaixar-lo havíem de canviar la manera de jugar. I tant avui com dimecres hem demostrat que en aquesta solidesa, en aquesta regularitat, en aquesta continuïtat de l'equip que hem tingut també amb els resultats, doncs també en el joc, i és una mostra potser de maduresa de tothom, de saber rebre aquests impactes, d'una vegada hem hagut de sobreposar-nos a tot això, doncs saber que aquest aprenentatge durant al llarg de la temporada doncs ens ha servit per ara mateix ser un grandíssim equip, capaç de sobreposar-se a tots aquests entrebancs o situacions que poden ser adverses, així que tant dimecres com avui aquesta capacitat que ha tingut l'equip d'aixecar-se, de veure com aquesta fam, aquesta energia potser que ens faltava, però a nivell d'ambició doncs ho hem sabut substituir, crec que és el més important, el més a destacar de l'equip, perquè crec que el joc ja el tenim, les ocasions i el volum ofensiu sempre durant moltes jornades ho hem fet, sobretot des de potser Nadal fins aquí, i crec que això és el que hem de destacar i hem de posar-lo en vídeo també perquè han de veure com a vegades amb els cops no passa res, sinó que t'has d'aixecar, has de seguir, com he dit abans, apretant els teus límits i intentar seguir-los i derribar-los, i a partir d'aquí doncs, seguir, perquè encara queda molt, queden 8 jornades i volem seguir guanyant. Venen ara, Carles, crec que són 3 partits seguits contra equips de la part baixa, que és potser una de les assignatures que més ens està costant aquesta temporada, sobretot quan venen aquí a casa i se'ns tanquen, etc. No sé si és una mica un dels al·licients o un dels grans reptes, per exemple, per aquestes setmanes que venen ara per davant. Intentar fer el mateix que es fa hem vist avui, contra el Màlaga, contra el Depor, etc., contra també equips de baix. Totalment. Avui hem vist com al final el Racing ens venia a apretar i cada vegada doncs, que ens venen i ens pressionen molt alts, doncs són capaços de sortir d'aquestes pressions i de tenir metres per córrer, i a partir d'aquí nosaltres sempre fem molt mal. Podem entendre també altres equips, com per exemple el Màlaga, amb aquesta capacitat ofensiva que tenien, doncs que es posessin una miqueta més enrere i a partir d'aquí doncs, dificultar-nos el nostre joc. Hem de veure també com encarem el partit de Cádiz, perquè és possible que ells, doncs, veient com estem jugant, doncs, puguin optar a fer-nos una miqueta més bloc mig, bloc baix, i que nosaltres haguem de portar iniciativa, però també hem de jugar amb aquesta urgència que ells tenen a dia d'avui, en el que no es troben en la millor situació possible, i enfocar aquests partits i sobretot buscar aquells trams de partits contra rivals que se'ns han enfonsat. O sigui, aquí en camp se'ns han enfonsat i se'ns han posat en bloc baix, buscar exemples i buscar diferents maneres per si ens torna a passar, doncs seguir donant-li la volta a aquesta situació i seguir sobretot doncs, atacar bé aquests blocs baixos, que a vegades potser sí que és una mica complicat quan l'equip rival es mostra tan reactiu. Així que tot i que juguem contra rivals potser ara de la part baixa, al final hem de veure que són transatlàntics de la categoria, que són antics primera divisió, i sense anar més lluny, el Cádiz, Valladolid, Leganés, i ara no recordo el següent rival, però tot el que ens allunyi de fer això que hem fet avui i de fer com a Culto i a Màlaga, doncs evidentment ens acostarà a no guanyar punts, i hem de seguir fent i sent nosaltres mateixos, perquè això és
el que, com nosaltres diem, ens fa reconeixibles i ens ajuda a guanyar els 3 punts, que és el que al final és més important.